Consellers d'Esquerra han set els autors intel·lectuals, per acció o per omissió, de l'actual desastre educatiu a Catalunya. És sorprenent que ara no parin de presentar propostes i preteses solucions quan van generar vostès mateixos el problema. Fa anys que posen l'ensenyament al servei dels seus interessos polítics i ideològics. La prova més evident és el canvi de nom del propi departament, que va passar sota el seu govern de ser ensenyament a ser educació. Quins temps, aquells en què veníem educats de casa. La seva dèria per influenciar les futures generacions en benefici propi s'ha acabat com el rosari de l'Aurora. Així ho acrediten les proves PISA o les competències bàsiques. Si abans competíem de tu a tu amb els millors d'Europa, ara rivalitzem amb Ceuta i Melilla. El fracàs i abandonament escolar bat rècords i les aules s'han convertit en el viu reflex de les polítiques immigratòries suïcides del país veí. Ja poden anar obrint aules d'acollida a cabassos, ja poden anar concedint a grapats títols d'alta complexitat, que hi ha centres on l'alumnat estranger supera el 40% i ja no hi ha res a moldre. A l'Institut de Salt, en 5 anys, han augmentat un 25% els conflictes i problemes derivats de la manca de convivència. Sembla que la multiculturalitat no era tan idíl·lica com ens van prometre. Els professors denuncien la incapacitat d'avançar temari. Alumnes immigrants que desconeixen la llengua del país, que amunteguen retard acadèmic i que trasbalsen el ritme del conjunt de l'aula, perjudicant els nostres fills i arrabassant-los l'oportunitat d'excel·lir pel que fa a resultats acadèmics. Aquest és el futur que vostès han traçat per a ells, un futur mediocre. La Fundació Bofill, en qui durant anys han delegat el model educatiu del país i a qui han adjudicat milions d'euros de diner públic, s'ha demostrat ineficient i poc resolutiva, però seria injust acusar-la de tot. El govern actual ha permès que organitzacions violentes i extremistes com l'OJS entressin a les aules públiques i emetessin proclames radicals davant l'alumnat. Deu ser l'únic departament d'ensenyament d'Europa que autoritza a grups amb antecedents d'agressions l'accés lliure a les aules i l'encartellada de lemes antisemites als passadissos. Una vergonya sense precedents que no resoldrà la bancada esquerra de l'hemicicle, perquè vostès no tenen solucions, vostès són el problema. Ara, per pronunciar...